totes les desgràcies que em venen a sobre i el trobo molt a faltar. Sense ell la meva vida és horrible, de veritat. I quant temps fa que no veu el seu fill? 30 anys. 30 anys. Ja fa 30 anys que no ho veig. Fa 30 anys que va sortir d'aquí, de Chicago, és d'on som la família, i no va tornar. Em van dir que potser hi era a Detroit, que és on viu la seva àvia, però no sé res. 30 anys, resumint, fa que no el veig. I li agradaria tornar a veure el seu fill? És clar que sí. Per mi seria la millor satisfacció de la meva vida, tornar a veure el meu fill, veure quina cara té després de 30 anys, però sé que demano un impossible. Vostè sap que la televisió és màgica, que té màgia la televisió. Sí, alguna vegada havia sentit aquesta frase imbècil, sí. Doncs és màgica de veritat, la televisió és màgica. I què vol dir amb això? Que el seu fill està aquesta nit amb nosaltres, al nostre programa de televisió. El meu fill és aquí, a la televisió. Déu meu, quina alegria, quina satisfacció. Llavors és veritat que la televisió és màgica. Aquest és el seu fill. Aquest és el meu fill? Aquest és el seu fill. Doncs vaja merda de fill. Com ha passat?